Martín Villoc és tota una llegenda de la vela argentina. El diploma olímpic obtingut als Jocs d'Atlanta del 1996 culminava una trajectòria plena d'èxits que s'inicià amb el títol mundial d'optimista suïssa el 1974. Hemos navegado en clases olímpicas, la mayoría de nosotros, y bueno, empieza ahora con el barco clásico, estamos disfrutando mucho este tipo de navegación también. Villoc manté la seva passió per navegar i competir, i la seva presència a Balears sol ser sinònim de victòria, abans amb el Delfis i ara com a patró del Chipino. Disfrutamos de la ciudad muchísimo, para mí fue una sorpresa, no lo conocía, y bueno, siempre con la intención de andar lo mejor posible con el barco que hemos venido. L'anticicló que acompanya la celebració d'aquesta edició no ha permès veure la millor versió del vaixell més jove de la classe Marconi. Ya que se ha diseñado en el último año el corte del límite, ¿no? Entonces hace que el barco sea ágil, sea rápido en todas las condiciones. L'experimentat navegant ha traspassat el seu amor per la mar als seus descendents, part fonamental de la tripulació. Este Germán, Cristóbal y el año pasado Inés estaban todos en la tripulación. Muy divertido hacer el programa en familia, que además son todos buenos tripulantes, todos han competido internacionalmente en clases olímpiques. La Copa del Rei s'acaba. Els resultats de la primera jornada decidiran la classificació general final.